Demà és Tots Sants i toca, esclar, parlar dels morts. Comencem amb un blog, Imatges de pedra i de silenci, que des de finals del 2007 recull informació de cementiris, tant de Catalunya com de la resta d'Espanya o de l'estranger. Els autors dels textos i de la majoria de les fotos són dos blogaires de Collbató, l'Esther Selma i el Toni Flores, que ja han recopilat més de 200 llocs tan curiosos com, per exemple, la fossa comuna que hi ha a Tiana, on es van enterrar les víctimes de l'epidèmia de còlera de 1870. Una bona web genèrica sobre el tema funerari és enmemoria.com. A més d'oferir una informació actualitzada sobre els obituaris dels personatges coneguts, hi trobem seccions dedicades a cementiris cèlebres o tombes famoses, com ara la del cantant argentí Carlos Gardel. També hi ha guies pràctiques sobre què s'ha de fer davant d'una mort o el protocol del dol. La web va ser creada per La Vanguardia el juny del 2009. I canviem de tema per parlar d'una iniciativa solidària de l'escriptor Màrius Serra, una subhasta a favor de la Fundació Nexa, dedicada a l'atenció global als nens amb pluridiscapacitat. Ja es poden fer les licitacions online al blog Mouta pels Quiets. Se subhasten 24 fotografies dedicades, de personatges populars, com ara el tricicle Sergi López o Queco Novell, en cadira de rodes, fetes pel fotògraf Jordi Ribó. Les obres s'exposen a la Fàbrica de les Arts de Granollers fins al pròxim dissabte, dia en què se celebrarà la subhasta final. I per acabar, un tema ben curiós. Fa una setmana que el director de cinema irlandès George Clark va penjar a YouTube un descobriment que havia fet mirant un documental de 1928 sobre l'estrena de la pel·lícula El circ, de Charles Chaplin. S'hi veu, fugaçment, una senyora que passa i que fa tota la impressió d'estar parlant per un telèfon mòbil. Clark diu que podria ser la prova d'un viatge en el temps, que la senyora hauria vingut del futur i convida a tothom a dir-hi la seva. Doncs bé, el vídeo ja l'han visitat més de 2 milions de persones i el tema ha fet furor a la xarxa. Hi ha qui diu que s'està rascant, o que es tapa del sol, o que s'amaga de la càmera. I vostès, què en pensen? Tots els enllaços i més informació al portal de notícies 3cat24.cat, al blog de l'Espai Internet i al nostre Facebook. L'Espai Internet ens ha portat al final d'un telenotícies que hem començat al Brasil, que avui vota en les eleccions presidencials el candidat que